Molt bé, doncs comencem la tercera i darrera taula i aquesta vegada parlarem de com estendre l'ús de la terminologia catalana en l'àmbit tecnològic. I és clar, àmbit tecnològic és una etiqueta molt àmplia que pot incloure tota l'activitat relacionada amb la tecnologia, amb l'entorn digital. Bé, és una qüestió en què la sinonímia pels terminòlegs és rellevant perquè hi ha moltes denominacions per referir-se al mateix univers. I podem pensar en un enfocament de recerca, també en un enfocament tècnic i aplicat, en l'electrònica de consum, en les xarxes socials, aquests dos darrers aspectes que arriben a un públic ja molt ampli, que no és només l'especialitzat. I a més, en l'àmbit tecnològic sempre hi ha el doble vessant, no? Que ens interessa tant que s'utilitzi la terminologia en català, en aquest àmbit, que seria més pròpiament el mandat del Termcat, com també que les eines ofereixin continguts en català, que és el que hem tocat en la conferència inaugural. Per tant, tot això intentarem tenir-ho present i parlar-ne amb les tres persones que tenim a la taula, tres persones amb perfils ben diferents i interessants, a qui agraïm molt la seva presència i que presento breument i així ja els donem la paraula. La Carina Gibert, hola. La doctora Carina Gibert és llicenciada i doctora en informàtica, especialitzada en estadística computacional i intel·ligència artificial i és catedràtica a la Universitat Politècnica de Catalunya. Ella és directora i cofundadora també del Centre de Recerca en Ciència de Dades i Intel·ligència Artificial, que s'anomena IDEAI-UPC, i és degana de l'il·lustre Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya. És experta i coautora de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial Catalonia AI, un document que es pot trobar penjat molt interessant d'aquest àmbit, i és assessora de governs català, espanyol, de la Comissió Europea en qüestions d'ètica de la intel·ligència artificial i transformació digital. Té diversos premis a la seva trajectòria i avui ens parlarà de tota aquesta llarga trajectòria posant el centre en la intel·ligència artificial, que és el tema del moment, però també en perspectiva més àmplia. En Joan Grivé és llicenciat en Ciències Ambientals a la Universitat de Barcelona i és creador digital en català des de l'any 2017. Ell elabora contingut propi i també treballa per clients produint continguts en podcast, seccions de televisió, de ràdio, xarxes socials, etc. I l'Albert Cuesta és enginyer i periodista especialitzat en electrònica de consum i tecnologies de la informació. També té canals d'informació propi i col·labora en diversos mitjans. I ha impartit classes de periodisme digital a la Universitat Internacional de Catalunya i de direcció estratègica de comunicació a la Universitat Pompeu Fabra. I també és coordinador, com s'ha esmentat al matí, de l'Aliança per la Presència Digital del Català. Doncs, si us sembla, fem també una primera ronda d'intervencions parlant una mica de quines estratègies us sembla que en el vostre entorn es podrien aplicar en la vostra experiència en l'àmbit tecnològic. Carina, endavant. Hola. Sí? Està funcionant això? Sí. Primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me en aquesta taula. Per mi és un plaer estar avui aquí sentint com entre tots ens preocupem per aquesta llengua que és tan preciosa i que sembla que sobreviu i no sobreviu segons l'època, com si diguéssim, no? I doncs felicitats per la jornada. Jo que soc una dona de províncies, però de província fronterera, jo soc filla de Figueres, igual que enginyers, i molta gent ho sap, i fins que vaig venir a viure a Barcelona vaig viure una realitat una mica diferent de la que tenim per aquí a la vora, perquè quan estàs allí tocant a la Catalunya Nord, doncs estàs en un entorn, en aquella època era una Figueres on tothom parlava català, tots els immigrants del sud d'Espanya parlaven català, tothom parlava català, i un bon dia arribes aquí a Barcelona i descobreixes que els teus professors de la universitat són catalans, pensen en català, parlen en català i fan les classes en castellà perquè no tenen la terminologia i perquè els fa vergonya parlar un llenguatge tècnic davant d'un alumnat amb el que han de manifestar aquesta autoritas i un tema que no controlen. Per tant, han passat molts anys des de llavors, però nosaltres a la universitat hem viscut una situació relativament inestable també, perquè jo que soc producte d'aquesta transició i que vaig ser una de les primeres generacions que vam escriure les tesis doctorals en català, vam desenvolupar
col·leccions de problemes en català, material didàctic en català, fèiem les classes en català, tot de coses. Un bon dia ens vam internacionalitzar, no? Vam començar a rebre estudiants Erasmus a les classes. Va venir Bolonya i ens van dir de tot el pla d'estudis hi ha d'haver un X% de crèdits invertits en anglès perquè si no, no podem certificar l'anglès en els nostres estudiants, i els que sabíem anglès, que no érem tants, vam començar a fer classes en anglès. Llavors jo en els darrers anys de la meva docència, fa 30 anys que faig, potser ara ja potser 34 o 35, que em dedico a la docència, i resulta que en els últims anys gairebé no puc impartir classes en català, perquè ens hem globalitzat, perquè els poquíssims estudiants catalans que tenim en les nostres assignatures de màster són 2 o 3 i cap s'atreveix a dir, escolti, els meus drets lingüístics, tu tens una classe tota plena de gent que no és d'aquí, i aleshores jo estic molt contenta de veure que en aquests darrers anys ens estan demanant a tots els professors que manifestem en quin idioma volem impartir les classes, perquè les que són en anglès són en anglès, nosaltres ja ho hem dit i ja ho fem, però quan tu poses que una assignatura optativa de quart de carrera la fas en català i llavors et trobes que tens el 80% dels estudiants que venen d'altres universitats del país, que són de fora i que aixequen i diuen no la entiendo, clar, durant molts anys hem viscut una situació una mica estranya, perquè si tu et fas fora i dius, doncs miri, ja a la guia docent ja ho deia que això era català, perquè es matriculava, de vegades tenies problemes. Per tant, jo estic molt contenta que en els darrers cursos hi ha com un protocol estàndard on l'idioma que està publicat a la guia docent és el d'impartició i el professor té tot el dret a dir jo ho faré així i si vostè no m'entén, doncs no sé, estudiï o faci el que vulgui, però perquè es matriculava, perquè vostè ja ho sabia i per tant això ens dona un escenari una mica més esperançador, com si diguéssim. Però sí que és cert que també quan parles de les carreres acadèmiques et trobes amb una situació que és una mica, és un repte també, perquè també hem de pensar com volem actuar. O sigui, la carrera acadèmica en aquest moment encara juga un pes molt important la publicació científica, que és sistemàticament en anglès. Per tant, el fet que tu divulguis o publiquis la teva carrera o la teva recerca en català requereix un temps, com si diguéssim, que competeix directament amb el que tu dedicaries a escriure en una revista d'impacte de primer quartil del Thomson Reuters, que després donarà un sexenni, i per tant tot això són coses que estan sobre la mà. I jo, que sóc una gran enamorada de generar material en català, moltes vegades m'he trobat que dius, bueno, doncs ja està, jo escric en català, ho publico en una revista local, ho porto a traduir i llavors ja tindré el de Jonsis. Llavors resulta que els professors tenim moltes dificultats per fer aquestes feines de traducció perquè sistemàticament no hi ha pressupostos per fer-les, per tant ets tu, professor, que t'has de buscar la vida per tenir uns recursos que et permetin traduir la teva cosa catalana a l'anglès o traduir la teva cosa anglesa al català si la vols divulgar aquí. Per tant, tot això jo crec que potser sí que estaria bé que hi hagués una estratègia on tothom que vulgui fer canvis, jo publico en anglès perquè és molt important per la meva recerca, però ara vull divulgar en català, que hi hagués recursos perquè aquests professors ho poguessin fer sense haver-se de buscar la vida i haver de buscar qui posa els diners per fer això o al revés. I ara, per exemple, que molts de vosaltres sabeu que tinc dos eines de divulgació de la ciència, que un és aquest curs d'intel·ligència artificial per tothom, que es diu Ciutadania i que el vam escriure a l'empara de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial, i el vam escriure en català, naturalment, perquè el que volem és generar cultura de la intel·ligència artificial a Catalunya. Ara em trobo que me'l demanen a Mèxic. I a Catalunya ningú m'està posant diners perquè el nostre curs de manufactura catalana pugui tenir un impacte a Mèxic i competir, per exemple, amb l'Elements of AI, que és fet a Finlàndia, que aquest està traduït en no sé quants idiomes, i els finlandesos no tenen cap problema perquè un material finlandès es tradueixi a tots els idiomes del món i vagi fent camí. I l'altra cosa que tinc també entre mans és un programa, com es diu,
generació de talent femení en intel·ligència artificial. I no sé si aquí esteu situats en aquest àmbit, però nosaltres a Catalunya tenim molt bon talent, però hi ha una manca molt gran de professionals en l'àmbit tecnològic, no en trobem, pràcticament les empreses estan desesperades buscant professionals i jo tinc un programa que forma dones amb intel·ligència artificial que poden anar a mercat. Llavors això és un programa que és molt benvingut i ara me'l volen a Xile. I em trobo amb el mateix problema. Llavors, jo allí tenia una idea que era, home, aquí podem fer més coses, perquè en aquelles classes són en vídeo. Les meves professores d'IDEAI han gravat les classes en vídeo. Per tant, si nosaltres trobéssim recursos per subtitular aquests vídeos catalans al castellà, nosaltres podríem fer que Xile escoltés català mentre les nenes es formen, com si diguéssim. Vull dir que potser seria una forma de fer que la nostra llengua se sentís fora sense haver-la d'amagar, com si diguéssim, però tot aquest tipus d'internacionalització del producte de manufactura catalana, jo ho entenc, o sigui, jo entenc que nosaltres, clar, tenim aquest binomi, si traduïm al castellà automàticament, els castellans d'aquí no faran servir la versió catalana, perdem quota, no sé què, jo ho entenc que tenim aquest dilema, com si diguéssim, però si no trobem una solució per resoldre això, en realitat el que ens trobem és que estem constrenyits en els territoris de llengua catalana o hem de decidir que els recursos que tenim per generar aquell curs no els gastem a fer un curs en català, sinó que els gastem a fer un curs en castellà. Llavors, si jo fa 2 anys hagués decidit que el ciutadania no anava en català, jo ara tindria un ciutadania amb un idioma massiu i el projecte es mantindria sol perquè ja m'estaria generant els recursos ell tot sol, com si diguéssim. Per tant, jo crec que aquestes són eines que també són situacions que les vivim molts de nosaltres i que ens agrada d'alguna manera generar contingut amb la nostra llengua i que no volem que el fet de generar contingut amb la nostra llengua impacti perjudicialment en la nostra projecció internacional ni en la nostra carrera científica. Jo crec que això és un repte que hem d'abordar. I l'última cosa que volia posar sobre la taula és que els que estem en l'àmbit tecnològic constantment, gairebé cada setmana, ens apareix una cosa nova que no té nom a Catalunya, perquè, doncs no sé, si us fixeu, el deep learning és un terme de fa 4 o 5 anys, abans ningú en parlava, ara tothom ja sabem que hem de dir xarxes profundes, però el primer dia que a mi em va caure un article de deep learning a les mans, ningú del meu entorn no sabia com es havia de dir allò en català, això ens hi trobem sovint. Llavors tu, quan tu descobreixes tècniques noves que són interessants, el que fas és incorporar-les en el teu discurs, les teves transparències, el teu material, les teves classes, en els teus papers, en la teva publicació divulgativa, si tu vols, i passes una època que allò no té nom i per tant tu vas inventant. Primer comences a fer servir el terme anglès, o sigui, directament utilitzes l'anglicisme, i quan comences a escriure en català allò et fa nosa i aleshores necessites traduir-ho d'alguna manera, comences a posar parèntesis per allà, comences a dir el deep learning i no sé què, i t'ho inventes. Fins que arriba un bon dia que des d'aquí ens diu no, això s'ha de dir xarxa profunda. I amb una mica de sort et trobes que l'IEC t'està recomanant el mateix terme que tu ja feies servir o un que s'hi sembla molt. De vegades no és ben bé així, però el que sí que jo trobo que és rellevant és que la gent que estem en el món científic contínuament convivim amb problemes terminològics, gairebé cada dia. Llavors, jo avui parlava amb elles i deia, home, a mi si em doneu un telèfon, quan jo, clar, un telèfon directe o un WhatsApp, que jo, quan em trobo la cosa, perquè tu trobes la cosa i l'endemà l'estàs posant a classe i si no t'espaviles, al cap de 2 mesos ja no cal que em parlis, perquè ja n'hi ha un altre. Per tant, aquí nosaltres necessitem moltíssima agilitat. Per tant, si tinguéssim com un terminòleg de referència, com si diguéssim, abans d'inventar-nos aquesta traducció, potser la podríem consensuar amb gent que en sàpiga més que nosaltres al final del que sabem és de tecnologia i no de llengua. Però bueno, vivim així els tecnòlegs. Hola, gràcies primer de tot per comptar amb mi. Jo soc el més raro de tots vosaltres. No tinc bon record del que era el català a la meva època acadèmica i és quan més l'he escrit. Soc dislèxic, tinc TDA, no m'agrada gens les classes de català i
i m'agradava els youtubers, l'internet i volia ser youtuber. Quan jo era petit no hi havia youtubers en català i aleshores jo vaig començar a fer contingut que recordo que feia un vídeo en català, un vídeo en castellà, va anar fatal i d'això fa 5-6 anys. I lamentablement estem pitjor que fa 5-6 anys en aquest aspecte, perquè quan jo vaig tenir la sort de fer un vídeo en català per l'Instagram dient que la gent em deia Harry Potter molt enfadat, perquè em molestava que la gent em digués coses, crec que a tothom ens molesta que ens diguin coses, i vaig començar a fer una sèrie de vídeos d'1 minut, jo xerrant en català, renegant de coses que em molestaven, amb el meu tarannà i amb el meu idioma, que és el català, i va funcionar. Va tenir molt bona rebuda, molt més que els vídeos que feia en castellà, perquè hi havia més competència i jo crec que principalment perquè m'expresso millor amb el meu idioma. Què passa? Que quan vaig començar a fer aquests vídeos va haver-hi un punt que vaig dir, ostres, la gent em va començar a conèixer una miqueta, fins i tot, sobretot en l'entorn més dels joves de festa major, però jo guanyava 0 euros i era una miqueta com frustrant. No hi ha una cosa més trista que un famós pobre, saps? Perquè com a mínim els famosos saps que tenen diners i poden dedicar-se a allò que tu veus. Després vaig començar a treballar pels mitjans a través de productores, després em van fer fora d'aquestes productores i em vaig començar a buscar la vida. Quin és el problema que tenim en el meu sector, que és el sector de la creació de contingut i que faig actualment en català? És que rebem 0 euros. Vull dir, no és que a mi quan algú em diu no, has dit una castellana del vídeo, dic, com si faig el vídeo en castellà, tu no m'estàs donant absolutament res. És 0 el que li donen als creadors de contingut en català. Hi ha marques que a vegades et patrocinen, hi ha productores que a vegades t'agafen pel seu projecte, aleshores has de fer el que ells volen que facis i trenques la màgia del creador de contingut en l'idioma que sigui, perquè un és un tio o una tia que fa el que li dona la gana i a la gent li agrada. I com més fa el que li dona la gana, més bé està, més fresc està i millor impacte té. Això en català no és possible. A mi quan em dieu que sóc youtuber, penso que tant de bo, perquè youtuber és qui es dedica a penjar vídeos a YouTube. No hi ha cap youtuber en català. Sí que tenim gent que és més o menys exitosa, però no genera ingressos per mantenir la seva carrera ni per mantenir editors, etc. Al principi internet era jijijaja. Jo feia un vídeo anant pel carrer, parlant de les meves coses, el vídeo es podia escoltar malament, podia ser poc dinàmic i la gent el mirava perquè era, ai, mira, que divertit, no? Aquest nano que parla aquí, m'entreté, em fa companyia. Ara ens hem tornat molt més exigents. Ara ja volem que el vídeo es vegi bé, s'escolti bé, els primers 3 segons del vídeo estiguin subtitulats, després et vingui un efecte. S'ha generat una indústria molt potent que mou molts diners i en català estem fent, en aquest cas de la creació de contingut per autors, per creadors, o sigui, autors que són els mateixos que fan els seus vídeos, estem a moment 0. Jo em reuneixo amb gent important i vaig fent coses, però no hi ha manera de que pensin que poden donar-nos diners a nosaltres. Ens veuen molt poc serios i s'inventen històries d'anem a fer campanyes per promocionar l'ús del català superxules, m'agraden molt, penso que ho feu molt bé, però crec que no és el punt on hauríem d'anar. No pot ser que hi hagin... Ara fem subvencions per podcast. Està molt bé que hi hagi subvencions per podcast, però ara a mi el meu podcast, que l'any passat em costava uns diners, ara me'n costa més, els haig de justificar i no estic... És un procés d'anar professionalitzant que està bé, però igualment estic pagant al meu editor. No m'estic pagant a mi per fer el podcast. No, amb els diners que em donen 3.000 euros pel podcast que fem al Bus Escola, estem molt agraïts, està molt bé, però no pago ni la taula, ni em pago els micros, ni em pago l'espai, ara pagueu un editor. I ja és alguna cosa, però la cosa és que estem en un punt que no s'està avançant. Es destinen centenars de milers d'euros a desenvolupar videojocs en català, però es destina 0 euros a que hi hagi gamers en català.
aquí podríem parlar si gamer és una paraula que hauríem d'utilitzar o no hauríem d'utilitzar, però la cosa és que està equiparada, en altres idiomes també s'utilitza aquest anglicisme. A mi em desespera veure que no ens estem movent gens i que anem en la direcció oposada. Hi ha coses que em fan feliç, veure que el 3CAT, jo hi puc tenir una oportunitat, em sembla bé, però em puc tenir una oportunitat perquè ja tinc una productora, perquè tinc els contactes i perquè m'estic movent per veure què voldrien que jo fes, però no puc fer el que a mi em doni la gana. Aleshores, en el terreny d'internet i la creació de contingut en català estem molt malament. I sembla que no anirem a millor perquè ningú està dient no, sí, nois, feu-vos un tal i... No, en absolut. Estem a zero. A vosaltres. Sí, hola, què tal? Si et serveix de consola, als mitjans tradicionals tampoc hi ha diners, que ho sàpigues. Aviam, gràcies al... Jo és que ja com que ja vaig de sortida, a mi ja m'és igual, però jo no penso, diguéssim, que si jo hagués de triar carrera professional ara, us asseguro que no faria de periodista ni de broma. Aviam, primera, gràcies al Tercat per convidar-me, però sobretot gràcies per la feina que feu, perquè a mi la veritat és que em fa molta il·lusió que de tant en tant m'envies un missatge dient escolta, que estem buscant una solució per aquest dubte i trieu entre això i això, em fa molta il·lusió participar-hi. Aviam, respecte a les sessions anteriors hi ha una cosa, jo crec que hi ha una certa diferència que la Carina ja una mica ja ha apuntat, que és que la tecnologia va molt ràpid generant termes nous, o potser fins i tot termes que ens volen fer creure que són nous perquè en realitat són marques i descripcions comercials que posen a sobre de coses que ja existeixen. Aviam, jo porto més de 40 anys fent informació i divulgació sobre tecnologia, els últims, diguem-ne, 12-13 anys majoritàriament en català, així que de termes nous n'he vist passar uns quants, que penseu que jo vaig començar a escriure sobre tocadiscos. Vull dir que penseu en tot el que ha arribat a la vostra vida durant aquest temps. I aviam, què passa? Doncs que per una banda fem servir, la Carina genera tecnologia, el Joan la fa servir per comunicar, jo comunico sobre tecnologia que genera altra gent. I d'aquí una mica plora la criatura, en el cas del català, perquè, aviam, no ens enganyem, les empreses que marquen la pauta a nivell mundial amb tecnologia no són d'aquí. Que es parla molt de la indústria tecnològica catalana, de Barcelona i tal, però en realitat qui marca la pauta són les empreses de fora d'aquí i per tant molta de la terminologia que descriu aquestes tecnologies noves ens ve donada i per cert encara gràcies que aquesta terminologia sol ser en anglès perquè venen els xinesos. Però vull dir que i evidentment les coses noves venen descrites o anomenades en anglès. Però jo crec que en el cas nostre, o des d'aquí, no n'hauríem de fer només responsable la indústria tecnològica, o no exclusivament, perquè a l'ús, com que aquí no hi ha indústria, aquí bàsicament el que som ciutadans consumidors o usuaris d'aquesta tecnologia. I amb aquest nivell, l'ús del català, qui el marca és el màrqueting, la publicitat, digue-li com vulguis. Aquest senyor que va acabar allà, si em pogués posar la diapositiva que els he donat, que és una diapositiva que jo la vaig ensenyant periòdicament, la vaig actualitzant, però alguns de vosaltres d'aquí ja la deveu haver vist. Jo aquesta diapositiva l'anomeno paraulots.jpg i vaig incorporant coses que són coses que jo sento parlar, sento que molta gent amb la que jo parlo o amb la que jo tinc relació fa servir de manera natural amb les seves explicacions, amb els seus discursos i tal. Pràcticament totes aquestes paraules i expressions tenen equivalents en català, molts d'ells recollits pel Termcat. Vull dir, no ho sé, és que n'hi ha algunes que em semblen... És que no sabria per on començar, però vull dir, a mi que em diguin que hi ha una startup que ha fet un event de tecnologies d'e-commerce sobre tecnologies mobiles i que li han comanat amb el seu community manager que faci un funnel per evitar el churn
sense sortir-se del budget i que això ho parlaran en un briefing que convocaran mitjançant una call, això és una frase que podria ser perfectament, o sigui, és una frase real, me l'acabo d'inventar però jo la veig perfectament viable, visible, possible quan et comuniques amb la gent de les empreses d'aquest entorn i també i molts mitjans ho han anat assumint amb una gran normalitat. Parlo dels mitjans perquè jo crec que els mitjans de comunicació hi tenen, i dic tenen perquè jo sóc independent, jo no tinc responsabilitat sobre cap mitjà, senzillament són clients meus, tenen una responsabilitat sobre això. Aviam, jo el que faig és, ja us dic, jo porto molts anys escrivint sobre coses que s'endollen i intento fer servir, quan escric en català, intento fer servir el català amb el qual jo els explico amb els meus amics quan anem a sopar, diguéssim. I intento fer servir expressions o termes en català. El meu gra de sorra està per aquí al mig, no hi és, però aquesta app d'aquí, vosaltres tot això que teniu al telèfon, és que n'hem parlat moltes vegades, no? O sigui, vosaltres del telèfon teniu aplicacions. El que passa que les aplicacions en anglès es diuen applications amb dues P's i quan han retallat per fer-ho més curtet pels titulars li vam posar app, però app no són unes sigles, per tant no s'han de dir com unes sigles, cosa que he sentit sovint a la ràdio. Aquesta app no són unes sigles de res, s'està abreujant un terme que és aplicació, però és que aplicació en castellà ni en català s'escriu amb dues P's, s'escriu amb una. En francès sí que té sentit, podria tenir sentit dir-li app, però és que ells en diuen appli amb dues P's, perquè ells en diuen aplicació en francès, però en català la meva proposta va ser appli, que a més va per appli amb una P, que va perfectament, es pot fer servir igual en castellà que en català, i de fet n'estic orgullós perquè els lingüistes de l'ARA m'ho van comprar fa 13 anys i ho continuen fent servir. Tot i que jo els meus articles tendeixo a fer servir l'aplicació amb totes les lletres. Jo parlo molt poques vegades d'applis, però em fa il·lusió quan amb altres articulistes que es parlen sobre una aplicació mòbil els deuen haver posat app, estic convençut, i al diari acaba sortint appli. A l'ARA ho vaig aconseguir, a Catalunya Ràdio no sé quants anys feia que hi col·laborava, no me'n vaig arribar a sortir i ara ja no passarà perquè em van fotre fora el mes de setembre, diguéssim. Sí, però en fi, ells sabran. Un altre cas que surt per aquí, que és el que hi ha. Sí, un altre cas, la paraula smart. Smart cities, smartphones. Jo recordo fa anys que vam tenir un debat sobre això, no amb vosaltres, amb gent del sector. Jo he titulat un article que és sobre l'Smart City Expo, que es diu Smart City Expo, i estem aquí, o sigui, una institució firal catalana de Barcelona i tal, munta un congrés i li diu Smart City, però és que és igual, només cal que sortiu al carrer i veureu com es diu el forn de pa, que ja no és un forn de pa, és una bakery. Vull dir que, saps? Vull dir, lluitar contra això seria injust que fóssim nosaltres els tecnòlegs els que haguéssim de salvar el català. Jo, perquè ho sapigueu, he titulat articles sobre l'Smart City Expo que parlo de les ciutats espavilades i crec que un smartphone és un telèfon espavilat. Ara, no sé, per què aquest senyor no podria adoptar-ho, si li fa gràcia, i començar a parlar de telèfons espavilats? Vull dir, és una mica que algú ho enganxi i ja està. No sé, jo el que faig és el que està al meu abast, i no sé, per exemple, fa 11 anys em vaig proposar que Twitter es digués en català, perquè no ho estava, i em semblava molt raro que una xarxa que m'agradava no estigués en la meva llengua, i vaig tocar-li la pera amb el senyor, amb l'amo d'aquell moment, fins que vam aconseguir que ens ho deixés traduir. I ara, per això, com ha explicat el Genís Roca a la ponència inaugural, tots ara estic implicat en aquesta història des de la Fundació.cat, amb això de l'Aliança per la Presència Digital del Català, que el que ens hem proposat és incidir en la presència del català en el domini digital i, per exemple, una de les coses, a part de verificar que el contingut que existeix en català sigui visible i aflori quan la gent el busca, el que pretenem és que el català estigui present també en altres àmbits com l'automoció, els electrodomèstics, les xarxes socials, els assistents virtuals, els algoritmes d'intel·ligència artificial, perquè, com també ha dit el Genís i ho ha dit molt bé i tu saps, ara tu pots mantenir un diàleg en català amb ChatGPT o amb el BART o amb qualsevol chatbot d'aquests amb un català estupendo. El
El problema no és que si tu parles o et contesta en català, el problema és que el que ell està llegint i el que ell està mirant per contestar-te probablement no està en català i no té una òptica catalana i no té una mirada catalana. Llavors el que pretenem és ajudar amb aquestes empreses d'algoritmes a alimentar els seus algoritmes amb contingut en català. Molt bé. M'agrada perquè tots tres heu fet com una part reivindicativa, entre cometes, de què es podria fer per ajudar-vos a reforçar la tasca que feu en el cas de posar a disposició continguts a terminologia en català. I també heu destacat, en molts casos, exemples de termes concrets. Per tant, jo voldria ara una última ronda d'intervencions en què potser destaqueu què podem fer nosaltres des del punt de vista terminològic, què trobeu a faltar, quines estratègies, quins termes, quin conjunt de termes, quin tipus de treball us podria ajudar, o quina altra estratègia vosaltres penseu que en el sector seria necessari posar a disposició des d'alguna banda. Començo jo, que tinc el telèfon, el micròfon, i us el I tant, i torno. tant. Sí, del telèfon també en tinc. Jo crec que quan dius vosaltres, nosaltres refereixes al Termcat. Jo crec que el que feu, en el cas de la tecnologia, està molt bé i no s'ha de fer res més, i us convido a continuar-ho fent i em pots consultar tantes vegades com vulguis. Bé, diré la meva i després, com que hem de consensuar entre tots, probablement no ho acceptareu, però jo tinc les meves idees al respecte i les saps. Com han dit a les altres dues taules, la manera de que el català qualli, o sigui, enganxi, és que la gent el parli, que el faci servir. I si realment en el cas de la tecnologia hi ha un corpus terminològic que existeix, doncs el que es tracta és de convèncer a la gent que té visibilitat, els que tenim visibilitat, diguéssim, de que l'adoptin i que en comptes de parlar de social media parlin de xarxes socials, per exemple, per dir una cosa. I qualsevol dels termes que sortien en aquesta diapositiva, que es faci servir l'alternativa, que es faci un esforç, els periodistes que tenen micròfon, que tenen tribuna, per triar l'alternativa en català, el fàcil, que és l'anglès. M'ha agradat molt, telèfon espavilat. Crec que ho intentaré utilitzar. Jo en els meus vídeos a vegades dic smartphone, així que ni anglès parlo bé. Però jo crec que, i també s'ha comentat abans, que amb el món digital i de la tecnologia és difícil arribar ràpidament a un consens perquè les coses són molt ràpides. Aleshores penso que les diferents eines que estan sortint, com ara hem parlat de la subtitulació, des de fa, jo crec que un parell d'anys, Instagram, Facebook, ja té una eina que les coses en anglès te les subtitula automàticament. Clar, si nosaltres tinguéssim aquesta eina en català, però lamentablement no tenim ni les plataformes en català, Instagram no està en català, i dius, ostres, per què no va estar si segur que hi estem estant a sobre i ara mateix amb la tecnologia que hi ha, la traducció a nivell de textos és senzilla. Espero que caigui. Però després a mi em surten dubtes. Jo faig vídeos. Aleshores, els meus vídeos els faig perquè m'agrada i perquè m'hi vull dedicar. Va haver una època que utilitzava més castellanismes i fins i tot utilitzava aquelles paraules que es diuen igual en català que en castellà, sobretot al principi del vídeo, perquè si algú que no entenia el català comencés a veure el vídeo, se'l mirés. Vaig deixar de fer-ho perquè ara faig una mica més el que em dóna la gana i també perquè no tinc del tot esperança, així que ja puc anar fent amb el meu estil i Déu dirà el que fem. Però aleshores, si jo tingués l'eina de traduir els meus vídeos automàticament, què seria millor, que ho fes en català o que ho fes en castellà? Si, per exemple, podem ficar subtítols, però ara també a YouTube hi ha una eina que és cliques, si tens quartos, pots fer que el vídeo que has fet en català també estigui doblat en castellà. Això d'aquí relativament poc crec que la intel·ligència artificial ho podrà fer automàticament perquè si li dones una bona base de dades de com parles, ho troba bastant bé. Però clar, a mi em planteja dubtes. Què hauria de fer jo tots els meus vídeos? Ficar subtítols en català, com si tingués quartos i temps és el que faria ara, o ficar subtítols en castellà, perquè així la gent que no entén el català però té una mica d'interès en els meus vídeos entendrà el vídeo i aleshores potser estaré fent que hi hagi potencials parlants. Una mica prestigies el producte d'origen, el que comentaves tu dels cursos que havíeu fet inicialment en català. Aleshores, són dubtes que a mi se'm plantegen. Saps quina és la millor estratègia?
Home, doncs jo t'agafaré el fil aquí, no? Si nosaltres amb tots aquests continguts que de vegades generem, jo per exemple faig un cop a l'any, faig el Women in Data Science, que això és una franquícia que tenim de Stanford, no? Som ambaixadores a Barcelona per aquest moviment i fem un acte que crec que de totes les ambaixadores que hi ha al món som l'única que fem l'acte en català. Llavors, jo tinc una problemàtica terrible cada any, perquè després això ho volem deixar penjat a la xarxa, i clar, les intel·ligències artificials que en aquest moment transcriuen el que parlen les persones, ho subtitulen en català perquè després es pugui traduir el subtítol als altres idiomes, encara estan molt en precari. Llavors, sí que és cert que tu, des d'una versió més o menys de pagament del YouTube, tu pots pujar el vídeo, el deixes allà 2 o 3 dies, t'hi col·loca uns subtítols que te'ls has de baixar, corregir-los, però no estan bé, arreglar-los, després esperar 2 o 3 dies més que hi posi els subtítols amb els altres idiomes, tornar-te a baixar la versió castellana i mirar que no sé què, però, per exemple, això et força, està penjat de YouTube. Llavors, jo crec que a Catalunya ens mereixeríem tenir una eina on tots els generadors de continguts en català poguéssim subtitular, traduir del català a l'anglès, de l'anglès al català, potser no dic del català a tots els idiomes, però del català a l'anglès i de l'anglès al català, i si volem del català al castellà i del castellà al català, l'àudio i el text, jo crec que això seria una eina que segur que moltíssima gent faria servir per generar contingut audiovisual que després pugui fer aquest recorregut internacional, o que nosaltres puguem agafar materials estrangers que ens semblen molt bons i que quan els posem a classe ja estiguin traduïts, per exemple. Per tant, jo crec que aquesta podria ser una via que ens estudiéssim. Llavors, heu parlat de tantes coses i estic molt d'acord amb tot el que ha anat sortint, que el cap m'explota, però coses que podríeu fer, doncs, per exemple, aquesta que dic, o sigui, fomentar que Catalunya tingués un servei públic on tots els catalans es puguin traduir els seus continguts audiovisuals amb una eina que estigui ben entrenada amb el català i que funcioni bé. Jo crec que això podria ser una eina. Una altra eina que ens podria ajudar és, mentre no tenim això, que hi hagi uns recursos que no siguin competitius, o sigui, que vingui el Pep i digui, escolti, jo necessito això, doncs miri, no sé, 30 euros per traduir 3 pàgines, i qui els té? I li pot traduir aquest senyor d'aquí, que és el que fa allò de tothom i té la terminologia bona, i anem per feina, que fos un servei àgil. Aquesta seria una altra eina que jo crec que ens ajudaria a moltíssims dels que treballem en català i volem seguir-ho fent. Jo reivindico el hot point, o sigui, a mi doneu-me un WhatsApp on cada vegada que m'apareixi un dubte sobre un terme nou, jo pugui enviar un WhatsApp i dir això com ho traduiríem, i que ho pugui fer de forma immediata pràcticament, perquè al final és un moment, el que tu trigues en incorporar un barbarisme en el circuit de les xarxes és un moment. Llavors, si en aquell moment tu estàs assistit i en vez d'un barbarisme incorpores un terme que ja és sòlid, com si diguéssim, doncs jo crec que avui dia tenim la tecnologia perquè això es pugui fer amb molta agilitat. I per tant jo penso que això podria ser una gran ajuda també. I aquesta no val calés. I després una altra cosa que m'agrada molt, ahir em vàreu comunicar aquest diccionari terminològic de la intel·ligència artificial, que és el meu àmbit, i on m'agrada bastant tota la feina que heu estat fent i heu fet una infografia molt bonica. Llavors jo penso que si ens faciliteu a la gent que estem en el món acadèmic, ens faciliteu tots aquests links d'aquestes coses, nosaltres sí que podem fer l'esforç que a totes les pàgines web on posem els materials docents apareguin aquests recursos i marquem d'alguna manera un punt d'avís perquè tot el nostre alumnat, ni que sigui, tingui a mà tot aquest material i el tingui a mà allà on està fent servir l'activitat diària, perquè abans amb alguna d'aquestes taules s'ha parlat que això és un gran repte que tenim des que tenim internet, que és que m'he guardat aquí perquè m'havia guardat una llista de paraules d'aquestes que van i que no van i no me la vull deixar, però jo crec que un dels grans problemes que tenim els usuaris i usuàries d'internet actualment és
la desorientació. No? O sigui, la gent generem continguts, cada uno de su padre i de su madre, cada uno com li dona la gana, i llavors uns els pengen de la seva universitat, els altres els envien amb un medi públic, els altres no sé què, llavors quan tu vols informació d'una cosa concreta sempre tens molta feina a saber on l'has d'anar a buscar. No? Llavors, que des de l'IEC hi hagués un punt únic d'accés, jo no dic que estiguin totes les coses allà mateix, no? Però això pot estar, perquè també és cert que per ciberseguretat convé tenir les coses repartides, però tu pots tenir les coses repartides i tenir un punt únic d'accés, que un sàpiga que temes de llengua se'n va a la web de l'IEC i allà, a dalt de tot, a la primera plana, hi ha un botó molt gros i molt fàcil de tocar, que diu terminologia. Tu vas allà, no? I amb 2 preguntes i una patada fas la consulta que vols i tothom troba el recurs que necessita. Llavors jo crec que aquí sí que hi ha una feina que moltes vegades no cuidem prou, perquè un fa el gran esforç de generar el material, el penja de la secció no sé què especialitzada d'aquells que ho han tal, i després no fa aquest 1% extra que és linkem això en un lloc adequat on tothom que ho busqui ho trobi. Qui no sap que existeix, esclar. Clar, llavors jo crec que és llançar un missatge que tot el que té a veure amb terminologia catalana està en un sol punt, llavors tothom que ho generi allà on vulgui, però en aquest punt hi hauria d'haver un índex únic, que tothom que faci material d'aquestes coses ho vingui a penjar aquí i llavors que se circuli el missatge de que totes aquestes coses estan aquí. Llavors, les universitats, les webs, els grups de recerca, no sé què, nosaltres podem anar posant links en aquest punt únic i llavors cada un que busqui i que trobem les coses, que jo crec que això és un gran què. I per acabar, abans em dèieu, amb les preguntes, ens dèieu quines paraules funcionen o no funcionen. Nosaltres des del món de la intel·ligència artificial tenim paraulots d'aquests que dius tu, en tenim milions. Llavors n'hi ha molts que intuïtivament ja els hem traduït bé, tothom els utilitza, parlem de l'aprenentatge automàtic i parlem de la xarxa neuronal artificial i de totes aquestes coses. Però en l'àmbit meu concretament n'hi ha alguns que no s'han acabat d'implantar. O sigui, encara ara hi ha molta gent que en lloc de dir aprenentatge profund diu deep learning, que mola més. També es diu online en comptes d'en línia, que és ben senzill. I llavors dius machine learning en lloc de dir aprenentatge automàtic, perquè sembla que és una cosa que té més entitat. Vull dir que aquest punt d'esnobisme que tenim els acadèmics de vegades encara juga un paper. Però jo particularment soc especialista en una cosa que en anglès se'n diu clustering i que aquí sí que llenço el repte perquè aquest sí que jo no m'hi he trobat, perquè tenim un problema amb el català, que és que en anglès hi ha 2 famílies de tècniques. Hi ha el classification i el clustering, que són, una és una tècnica d'aprenentatge automàtic supervisat, l'altra és una tècnica d'aprenentatge automàtic no supervisat, i totes 2 fan el mateix. No fan el mateix, una reconeix classes amb unes dades que ja estan classificades i l'altra troba classes amb unes dades que no estan classificades. Però en català tots 2 són problemes de classificació. Llavors aquí tenim una ambigüitat molt antipàtica, que a Espanya i a Catalunya s'ha resolt dient que els del clustering van a traduir-se per anàlisi de conglomerats. Això no ho fa servir ningú, i no ho farem servir mai. Llavors aquí sí que ja us llenço el repte d'aquest. Trobeu-nos una paraula per poder, tota la gent que ens dediquem al clustering, que el clustering al final és totes les tècniques que es fan servir per fer segmentació en el món del màrqueting, o sigui que és una tècnica molt utilitzada i necessita un nom que li doni una entitat a Catalunya que ens permeti reconciliar-nos amb ella, perquè el dels conglomerats aquests no ho fa servir ni Déu, i jo crec que no ho farem servir mai, i ja fa 30 anys que això és un terme que es proposa i que ningú l'utilitza. Doncs reprendrem aquest cas. Com que és ambigu amb el de classificació, aleshores el que fem és que els classificadors són els classificadors i els altres anem heredant aquest tecnicisme anglès i anem fent servir el terme anglès, com si diguéssim. Molt bé, doncs bona demanda. Reprendrem aquest cas i crec que han sortit moltes qüestions aquí que potser ara en l'apartat de conclusions es reprendran. La Glòria té una pregunta. Podem fer servir aquest terme? Doncs m'acabes de resoldre un tema que ens porta preocupant molt temps. Moltes gràcies. Veurem la definició, si és ben bé el que feu vosaltres, però vaja, mira. Sí, clusterització, nosaltres ens podria funcionar. Sí, és això. Doncs vinga. Experta en
Clusterització. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més, alguna qüestió general, o reprenem tot el que ha sortit aquí i anem a l'apartat de conclusions per fer una mica de sumari de totes les propostes que han sortit tan interessants. Sí? Doncs moltes gràcies a tots tres, us ho agraeixo de veritat i fem les conclusions.